Un dels avenços més grans que hem tingut últimament amb la cirurgia de la catarata és poder modificar el mínim possible la curvatura de la còrnea. Per què és important això? Perquè a la cirurgia que realitzàvem abans, en la que teníem que obrir, teníem que fer una incisió molt gran i teníem que posar punts i era una cirurgia com més agressiva, tot això, a part de donar més inflamació, produïa que l'estigmatisme d'aquest ull fos gran, és a dir, com a conseqüència els pacients tenien que seguir portant ulleres de lluny perquè quedaven habitualment astigmatismes molt grans. Ara els avenços tecnològics ens permeten fer aquesta cirurgia per incisions molt més petites i, per tant, modificar al mínim possible la curvatura de la còrnea i, per tant, induir menys astigmatisme. Per això és molt important que l'astigmatisme després de la cirurgia sigui el mínim possible perquè això ens permetrà que el pacient tingui una independència més gran de les ulleres.